els descomptes de fins al 50% ja llueixen en algun dels aparadors de les botigues de Reus. Aquest divendres passat s'ha donat per començada la temporada de rebaixes d'estiu, en què molts negocis aprofiten per treure l'estoc del magatzem. En els tres primers dies de rebaixes, les botigues fan un balanç esperançador d'aquestes dates. La gent cada vegada és més conscient de que les ulleres és molt important de protegir el que són els seus ulls i aprofitant el tema de les rebaixes per buscar una ullera de qualitat. El dijous i el divendres passat van fer una promoció molt agressiva, que és que compres dues unitats i la segona unitat et surt a un euro. Llavors allí vam tindre molta, molta, molta gent. Ara bé, també es mostren crítics pel que fa a l'estat de les rebaixes permanent que es pot viure al teixit comercial català. A més, també són conscients que les compres per internet poden afectar negativament a les compres, però reconeixen que les rebaixes serveixen per fidelitzar la clientela. Sí, es va venent, però també tot s'ha de dir que també el tema d'internet pues, fa molt que les coses siguin més fluixes, perquè ve molta gent, es pregunta, escolta, això, no sé què, venen, proven, llavors ho compren per la pàgina web. Intentem tenir un bon producte amb un bon preu durant tot l'any, llavors la gent ho valora. Tenim, per sort, una clientela bastant fidel. El període de rebaixes acabarà el 31 d'agost a Catalunya. Des de la Generalitat, recomanen demanar i conservar el tiquet de compra o la factura, ja que n'és la garantia.